mos maquilleu? Ja va. Com es diuen? Me Juan. ¿Puedes ir ahí? Pues agrada el castell de festes, campeón. No. Tampoc. Per què no vos agrada? No l'han vist? Jo perquè són 4 parells que darrere n'hi ha un pis que se les volen estendre i són en un castell més res. Sí. Creus que ha sigut una bona inversió? No sé. No sabem el que val, no podem saber el que s'han gastat. No falta algun tipus de reforma més al castell? No l'han vist. No res, no li falta res. Això era un castell, li falta. I si l'Ajuntament no gasta diners en el castell, en què s'haguera pogut gastar? Jo crec Un circuit de moto. que és un rally, tio, pa córrer morats ahí. En la Cadi. Sí. Grava la Cadi. La Cadi. Ells que ve la Cadi, tots els planos, Frontal. Eixa moto on es corre. Moltes gràcies als dos.